vocabulari del cos i la salut. Tenim la paraula malaltia, per tant no direm enfermetat. Les crosses, no direm les muletes. En valencià la vejiga es diu bufeta. La paraula correcta és esquins, no esguinze. Direm sempre farmaciola i no direm botequí. La febre, no direm ni calentura ni febre. La paraula adequada és informe mèdic, no parte. Els malucs, no direm les caderes. Tenim singlot, no hipo. I ens prenem un xarop, no un jarabe.